En el dia de l'eliminació de la violència contra les dones, primer d'ESO hem recordat algunes dones inventores. Aquesta inventora es diu Beth Nesmith. Va néixer a Dallas, Estats Units, i va inventar el típex. El que servia aquest invent era per esborrar les coses que no podies esborrar amb goma. La Hedy Lamarr és la nostra inventora. Ella va crear el Wi-Fi, que és una eina que ens ajuda molt a connectar-nos a internet. Ella era actriu, però també li agradava la tecnologia. L'Àngela Ruiz va néixer el 1895 a Villamanil, Espanya. La nostra inventora és la Elsa Einstein, que va néixer a Alemanya i és l'esposa de l'Albert Einstein. Va inventar la refrigeradora, o més ben dit, la nevera. La nostra inventora és Latícia Montfort Guir. La xeringa. Utilitats. Fer servir per vacunes. Es diu Mary Anderson. Però l'invent que va fer era una eixuga. Moltes gràcies.